A simple vista pareix una hora baixa qualsevol a Cala Figuera, però res a veure, ens hi acostem. Silencio, por favor. Silenci, perquè es grava. És el darrer anunci d'una coneguda marca de cervesa que des de fa anys ha mostrat la seva predilecció per les illes i la costa. La marca continua apostant per l'eslògan Mediterràniament, que des de l'any 2009 l'ha duit a gravar a diferents indrets de les Balears. Varen començar a Formentera. Aquesta és la segona vegada que ho fan a Mallorca. La primera va ser a Banyalbufar i aquest el resultat. El rodatge, com cada spot, ha creat una gran expectació entre turistes i residents. És increïble que puguin fer tot aquest espectacular moviment de gent per tot. I és que, com diu el batle, se conserva de manera tradicional i sempre ha estat un lloc per molt de pintors, per molt de fotògrafs que han vengut a immortalitzar aquest racó tan guapo. Però d'aquí ja, que es converteixi en un plató de televisió, diuen, fa que un es creixi. I això és bo perquè això promociona un poc de setjada, que és molt guapo, i el turisme i vaja. En tractors i cos tècnics sumen un centenar de persones, la majoria d'accent mallorquí. També hi ha cares conegudes, com Laia Costa, a qui no mostram per no revelar secrets, i el francès Jean Reno, que ha preferit guardar el misteri i no mostrar-se davant les nostres càmeres. No sé res jo. Avui acaba una setmana de feina a Mallorca en què en alguns moments el mal temps els ha duit més d'un mal de cap. Ara haurem d'esperar fins al mes de juny per descobrir què es trama en aquest petit paradís estrella.